De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència analògica! Avui? Això és una bogeria. Haureu notat un espai entre el primer títol i el segon, és que estava buscant el gong, en Jordi. Pensava que havia perdut el cap. Sí, aquesta secció és una bogeria, és una secció sobre la bogeria, i per això he fet una selecta tria dels instruments que ens acompanyaran, ja que no els podem tirar per la taula de so com aquest noi. Els farem en directe i seran instruments relacionats amb les expressions populars sobre el tema que ens ocupa. L'instrument 1 és una bossa plena de claus i cargols, referent a l'expressió popular li falta un cargol. L'instrument 2 és un embut barret. Embut o rut? Trompeta. Que fa referència a l'expressió, a la iconografia. El test d'alcoholèmia l'ha passat abans el Jordi Cortines, abans de la secció? El deixem fer com ell vulgui. Perfecte. Ja no li fem test perquè per una sèrie de motius. Molt bé. Bé, sí, fent referència a la iconografia popular de col·locar-se un embut al cap si estàs boig. L'instrument 3 és un xampinyó, que fa aquest soroll i el tocarem mitjançant un palet en referència a l'expressió catalana està tocat del volent. L'instrument 4 és un llum, que no és un llum, és un gong, en referència a l'expressió estàs com un llum, però com que els llums no fan soroll, hem agafat un gong. I l'instrument 5 és aigua bullint, que tampoc és aigua bullint, No que és està en el ebullició. Jordi Cortines fent bombolletes, però que fa referència a l'expressió et falta un bull. L'últim instrument és la vaca, que en aquest cas l'hem substituït per una vaca boja. I fins aquí. M'he portat tots aquests instruments perquè he decidit dedicar la secció a reflexionar sobre el que ens revelen de l'anatomia humana les dites populars sobre bogeria en la nostra llengua. Gràcies, Jordi. Quin tema més interessant. Doncs he decidit parlar d'aquest tema... Voleu saber per què he decidit parlar d'aquest tema tan Per interessant? favor, Vinga. explica'ns-ho. Per què? De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.